és d'aquests poetes que et commouen molt ja per això, per la seva vida, no? Perquè penses que ja la guerra era prou dura per tothom, com perquè ell estigués separat de la família. Tenia tot projectat i que en realitat després va anar donant els capítols, etc. Traient totes aquestes qüestions de projecte, de tècniques i tot, és molt modern, al final de Solitud.